Aquesta setmana, al Twitter de Barcelona és Capital, hem estat debatent amb un grup d'associacions de famílies de pares d'escoles municipals de Barcelona. Alguns dels temes que hem tractat, per exemple, és el de la necessitat d'augmentar la ràtio de mestres-alumnes, que actualment ens trobem a la cua d'Europa. Hem parlat també de la necessitat d'ampliar els horaris i d'oferir a les famílies la possibilitat de tenir uns horaris més flexibles que permetin la conciliació laboral familiar, com fan, per exemple, a Suècia, i d'altres necessitats del sistema actual d'escoles bressol municipals de Barcelona. Aprofitant aquest debat, us volia parlar d'un projecte, d'una iniciativa que he conegut, que s'està aplicant a diverses escoles de manera espontània, d'escoles bressol a Barcelona, i que consisteix en fer una part de l'educació a l'aire lliure. Això és interessant no perquè sigui nou, és a dir, fomentar el contacte amb la natura és una cosa que ja ve de... fins i tot es feia ja a algunes escoles de la República. El que és interessant és que es basa en estudis recents que demostren que fer encaixar elements irregulars, és a dir, fomentar que els nens construeixin espais fent encaixar elements irregulars i no regulars, com per exemple jocs convencionals com el Lego o el Tente, fa que es desenvolupi un tipus de ment, un tipus de pensament més complex i elaborat. Llavors, el que estem fent des de Barcelona és Capital és estudiar si això seria possible fer-ho d'una manera generalitzada a totes les escoles bressol municipals, perquè creiem que l'educació entre els 0 i els 3 anys és clau. Que acabeu de passar un bon diumenge.